Hola, què tal? Com estan? Benvinguts una setmana més a Punt Cultural. Aquesta setmana ens hem desplaçat fins a Catarroja perquè anem a conèixer de prop al coordinador d'aquest llibre, el llibre L'Empastre, una història per a acabar, vivències i fets. Ell és Juan Artola i el tenim així amb tots nosaltres per tal de conèixer i perquè ens conte tots els detalls d'aquest llibre. Juan, moltíssimes gràcies, primer per acollir-nos així en Catarroja, en aquest centre cultural, i per presentar-nos el teu llibre, L'Empastre. Què és este llibre, Juan? Hola, Begoña. Este llibre gruixut que tens així, en més de 370 fulles, és el patrimoni, part del patrimoni de Catarroja. Així s'ha replegat, conforme molt bé diu el títol, les vivències, la memòria gràfica, d'esta agrupació còmico-taurino-musical que per tot arreu ha portat el nom de Catarroja i València. Ha sembrat inclús el terreny americà, ha estat en el continent americà, ha estat en el nord d'Àfrica i ha estat per Europa, portant el seu bon humor. I des de l'any 15 que va aparèixer fins a l'any 2000 que es va dissoldre, esta música ha sigut per al poble de Catarroja un empastre. Un empastre, mai millor dit. Tu has coordinat este llibre i dins d'este llibre què és el que podem trobar? A banda de la història de l'empastre, conta'm tu quines parts té. Concretament no és un llibre d'història, això. Això és un llibre que en un principi es va pensar per a commemorar el centenari fundacional de la banda de l'Empastre. Com t'he dit abans, la banda sorgeix al 1915 i l'any 2015 era l'any del centenari de la seva fundació. Clar, hi havia que deixar testimoni del que s'havia fet. I vaig pensar en deixar-ho plasmat en un llibre. Tot aquest patrimoni que t'havia comentat. I com fer aquest llibre? De quina manera? Pensava que el poble, jo creia, i estic convençuda que el poble tenia moltes coses que dir, i efectivament ha sigut un èxit. Perquè la primera part del llibre tot són col·laboracions vivencials i significatives, anecdòtiques, d'experiències que molta gent del poble ha viscut de forma directa en l'empastre. Per tant, n'hi ha 20 i pico col·laboracions de gent que ha escrit en valencià i en castellà. Que ha sigut una cosa que cadascú s'ha expressat de la seva manera. Conten allò que de forma directa van experimentar. I això la persona que ho llig o la persona que ho ha escrit se sent molt satisfeta. Perquè el que a ell li ha passat o el que a ella li ha passat es veu reflexat en aquest llibre ja per la història i per la posteritat. Després ve una altra part que ja comencem a analitzar un poc com sorgeix aquesta banda, com sorgeix aquesta agrupació còmico-taurino-musical. Les circumstàncies manen, estem a principis de segle i resulta que la societat no és una societat regular, és una societat sofrida, una societat analfabeta, una societat en manca de treball, una societat amb moltes necessitats. I una guerra pel mig, que és la Primera Guerra Mundial, però tot barrejat. Pareix ser que aquestes persones que van ser les pioneres en formar aquesta agrupació musical li trobaren un puntet essencial, que era l'antídoto endavant de tant de sofriment, que és la risa, la comicitat. De quina forma, de quina manera es podia viure en aquesta situació tan sofrida i ser optimista. Quina era la fórmula? Era el provocar la risa d'una forma natural, no d'una forma obligada, ni una forma, com diria jo, d'una forma, no sé, d'una forma de xista de mala sombra, sinó d'una forma espontània i que te feia sentir bé, perquè jo els he vist d'ells en directe i per mi passava el temps molt ràpid quan ells estaven actuant, perquè la música que feien anava acompanyada de certs gestos, de certs moviments, d'una creativitat que sols ells podien donar. Ells no sols feien música, sinó que la interpretaven, i la interpretaven en qualsevol element
que tenien al seu abast. Ells foren els famosos creadors del truc musical. El truc musical és una aixada, per exemple, la part fèrrea de l'aixada, li pegaven en un palitroque i emetia un so. Ells buscaven ixe so a quina nota del pentagrama s'ajustava i si no s'ajustava en una llimeta o en qualsevol tipus d'element restaven material per a fer-la que sonara tal qual era la nota. Què passava? Que això era un treball de formiga. Ells quan van anar a la ferreteria a comprar, no compraren una aixada, en compraren 20 o 30 aixades, perquè clar, hi havia que fer les 7 notes musicals. I si hi havia algun sostingut o algun bemol, ja veuríem què fem. Però ells compraren multitud d'aixades i en tota la paciència del món varen aconseguir les notes musicals que pogueren recolzar la interpretació musical que ells feien. Com per exemple, la tia Ramona, no sé si recordeu aquesta cançoneta, ells, quan apareixia la melodia i feien i tocaven això, en un moment donat li donaven la veu a les aixades i cada músic que tenia una aixada en la mà, en el seu palitroque, quan era el moment de que aquesta nota sonara, tic-tic-tic-tic, li pegaven al ferro i sonava la nota musical. Bueno, però això és una de les coses, no? Perquè ells tenien en el seu repertori tenien multitud de trucos. Tenien el truco de la ciralda, que a tipus de xilòfono tocaven també i la melodia del pas doble de la ciralda la tocaven. Tenia el truco de la casita de paper, de la casita en Canadà, de tómbola, que en els xilòfonos anaven emitint aquests sonidos. I el primer truco, és curiosíssim, el primer truco que ells trauen a escena a l'espectacle és una botitxa. És una botitxa de fang, no sé si els haureu conegudes, les botitxes de fang, pel pitorro. Ells bufaven i al bufar emetien un so. Bueno, doncs com eren originals, creatius i bons músics, van aconseguir harmonitzar, bufant les botitxes, la serenata de Tocelli. No te ho pergues. Clar, això ho ves en un teatre, ho ves en una zona, o en una sala on ells actuaven i causava molta impressió. Veure aquesta originalitat i te quedaves alelat. A més, és que és bona música. I d'ahir canviaven a una altra cosa. O sigui, que no donaven temps a avorrir-te. Interpretaven això... Unes coses i altres, no? Exacte. Te quedaves alelat i pum, i te n'anaves a una altra cosa. Quin tipus de música feia, Juan? Sí. L'Empastre quin tipus de música feia? Ell, la música, te vaig a dir, Begoña, que la música de l'Empastre sempre ha estat original. Ells feien arranjaments i igual clavaven un vals en el seu arranjament, que una obertura, que una sarsuela, que una cançó popular, que una cançó de moda. Ells ho barrejaven tot. Buscaven un truco i l'aplicaven. I a partir d'ahir feien el seu espectacle. I sempre, o quasi sempre, en l'espectacle, eixa pinzellada còmica, d'eixe músic que en un moment determinat se n'eixia de to. Eixa reacció del director infantil endavant d'eixe xiquet, per dir-ho entre cometes, perquè ells anaven caracteritzats, o d'eixe músic que feia se n'eixia de lo normal del grup, ves que el director anava i el corregia. Però tot formava part? Tot formava part de l'espectacle, clar. Tot formava part de l'espectacle. Ells tenien el seu lloc d'assajos, es deia l'acadèmia, rememorant la famosa paraula grega de l'acadèmia, l'acadèmia musical, on ells treballaven, composaven i muntaven els seus trucos. Ells, dins del seu equip, tenien un ferrer, tenien un fuster, tenien un pintor i tenien un electricista, que eren l'equip que confeccionaven la idea que ells portaven. El truc per muntar-lo en escena. Ells després posaven la música. I l'aplicaven i l'assajaven. I feien la rabieta del director o eixa pinzellada que te comentava abans
de despertar la risa al públic o a l'auditori i fer-ho molt agradable. Ells igual actuaven en una plaça de vols, que en un entaulat, que en una sala de festes, com en el Teatre Principal de València. Ells actuen quan la Fallera Major de València, en el Teatre Principal, ells actuen allí també. Ells actuen per les places emblemàtiques més importants del món. Però t'he de dir una cosa, Begoña, no sé, perquè hi ha dos moments importants en la història de l'Empastre. El moment de principi de gestació, que és quan ells, jovens, agafen els instruments, que aprofiten per a tocar, passar-se-ho bé, i el més atrevit i el de més cara, veure aquella xica i treure-la a ballar. El bailoteo, que diuen ells, el bailoteo. D'anar-se'n un dia de festa al Perelló, que existia en aquella època la sana costum de fer la perellonada, que era anar-se'n un dia de festa, agafar tots els arreus de la paella i d'ací de Catarroja, que tenim el port de Catarroja, eixen en una barca de bon dematí cap al Perelló. I allí desembarcaven fent la seva paella, fent la seva festa i després tocaven. Què passa? Que en aquella època don José Serrano estiuejava en el Perelló i ells ho sabien, perquè per ells era la seva figura especial, don José Serrano. I són jovens. Què passa? Que van a fer-li la serenata a don José Serrano. I el mestre Serrano es veu i diu, xiquets, això ben portat té futur. I els ho fa creure que ells, tocant d'aquesta manera i d'aquesta forma i fent un bon espectacle, això, en aquesta època que estem vivint, que la faena escasseja, que la fam està a l'ordre del dia, que la guerra està pel mig, que el cacique mana, que la política no té ordre. Això ben portat té futur. I ells li fan cas. Perquè ells en un principi, tu m'havies preguntat, en la música que feien, ells com el mestre Serrano, per ells era algo molt important, els seus arranjaments ens formaven majoritàriament peces del mestre Serrano. Claro, el mestre Serrano, al veure's en ixos arreglos, ixes interpretacions, que igual tocaven una sarsuela del Serrano o un vals així, i es veia impressionat, dic, estos, això. I els preguntaven, bueno, vostès això, d'on ho trauen? Els preguntava un periodista dels primers de l'època, i diu, no, això ho arreglem nosaltres. Hi havia un equip de persones en este grup musical que eren bons músics, no sols bons músics, tenien estudis musicals i feien les composicions ells, no els ho feia un altre. Entonces podríem dir que este va ser el punt d'inflexió, no? D'una primera banda, d'una primera part que els músics tocaven per comboi, per la música i tal, i a partir d'ahir ja ells vegeren que podia ser també el seu, com diguem, un futur, ells vegeren un futur en això. Exactament. I ara ve el punt de dir la guinda. La guinda és que s'enteren per mediació d'un dels músics que treballava a València en una sastreria de que este grup musical, els caps de setmana, va fent festa per ahí. I, claro, el que és normal en els jovens. Esta setmana m'he guanyat jo 3 o 4 durets i és de la sastreria. Dient, has guanyat més tu en 2 dies que nosaltres tota la setmana? Tota la setmana. Comentari. S'entera l'empresari de la sastreria, que hi havia un grup musical que ho feia molt bé, a més que divertia la gent. I este senyor parla en el seu empleat i li diu, Antonio, i Antonio Jorge, vosaltres actuaríeu en el Teatre Rusafa de València? Aquell s'agarrava les mans al cap. Nosaltres com tenim que actuar en el Teatre Rusafa de València? Si nosaltres som aficionats, nosaltres actuem en els carrers i en les festes i tal i qual, nosaltres... Passa res. Vosaltres voleu actuar? Total, que va ser la bomba. Perquè, clar, hagueren de fer-se tratges, hagueren de reglar el seu programa, hagueren d'assajar disciplinadament per a ofertar l'espectacle. Total, que es presenten l'any 25
en diciembre de l'any 25, el dia dels Sants Innocents, en el Teatre Russafa de València. La bomba. Així eren a l'escenari tremolant i varen eixir a omblos, varen eixir a muscles. Perquè el dia següent, l'empresari de Russafa, endavant de l'èxit que havien obtingut, els torna a contratar. Clar. I aquest punt els obri les portes a Barcelona, a tot el que és Castelló, i després a Madrid, al Price. I ahir ja se dispara. Se dispara perquè, com te dia abans, ells, sense donar-se compte, de forma natural, descobreixen l'antídoto de la depressió. L'antídoto de la tristea, que és la risa, la comicitat sana i natural, apta per a tots, sense efectes secundaris. Exacte. Ells descobreixen això i en aquests moments el món està patint, estic parlant dels anys 20, de la dècada del 20, del 30, està patint una regressió molt important, econòmica molt important, que ve d'Amèrica, que és el crack en Amèrica, el crack econòmic. Allí provoca, com vosaltres sabeu, inclús suïcidis, la gent que queda arruïnada. Clar, això tarda uns anys en arribar a Europa. Aquesta situació tan anòmala i tan crítica. I als anys 30, 1930, ja els contraten per anar a París i se'n van. El grup musical, còmico musical, se'n va a París a actuar en el Teatre Iber de París, de l'Hivierno de París. Anaven vestits, segons les fotografies que apareixen en el llibre... A veure, mostra-nos-les, perquè anaven vestits, és quan més curiós. Sí, anaven vestits tipo Al Capone. És a dir, quan dic tipus Al Capone no és per despreciar a este senyor, sinó més que res per veure l'elegància en la qual aquestes persones anaven vestits. En barret, en el seu xupetí, en el seu llacet i pajarita, la seva jaqueta, el seu abrigo, els seus botins. Dir, gent que així, al poble, estava acostumbrada, doncs normal, com en l'horta, com anaven vestits en espardenyes, pantalons de pana, en la faixa, el xupetí, on portaven la petaca, la boina. No, ells anaven, però impecables. Anaven impecables. I ara a veure si, perquè clar, és que la fotografia està... Així la veus en l'any 31, quan estan a París, com van vestits. L'any 31. En el seu barret, com tu comentaves, en el seu llacet... Impecables. Impecables. Quan així al poble, lo normal, gent de l'horta, gent del camp, gent de l'Albufera, anaven en les seves espardenyes, la seva faixa, el seu pantaló, el seu xupetí, el seu barret o la seva boina, i ja està, i s'ha acabat, i més no li demanes. I ahir anaven, però impecables. Impecables. I este llibre, Juan, està com acabat de treure del forn, com aquell que diu, no? Sí. El presentareu farà una setmaneta. Sí, el dia 23 el van presentar. El mes de maig, no? El van presentar el 23 de maig. El dia 23. I tot això, que ja és molt important per a Catarroja, és part de la història de Catarroja. Què vols fer amb aquest llibre? Vols seguir presentant el que la gent el conega i més també a partir de coses com aquestes, no? Que la gent conega aquesta història, que no només s'ha quedat en Catarroja, que és que ha sigut coneguda a nivell nacional i també, com has comentat, a nivell internacional. París, els Estats Units... Sí. Bueno, ahir m'has fet diverses preguntes. Sí, la primera pregunta és que el llibre ixe, la idea, com l'ha fet l'Ajuntament i l'ha patrocinat la Diputació, per tant, ells suposa que tindran els seus plans també. Però en les converses que he tingut jo en els tècnics i en el senyor alcalde, este llibre vull que estiga, o volem que estiga en totes les escoles del poble, en els instituts, també volem que estiga en institucions, en els museus de València. Correcte. I, no sé, el senyor alcalde i el Departament de Cultura quines idees més tindrà. Però el que sí que t'he de dir és que com tu molt bé has comentat, o no t'ho he comentat encara, l'Empastre arriba un moment que no sols són músics del poble, perquè en un principi eren tots del poble. Durant el temps han anat integrant-se a la banda gent de Picassent, gent de Silla, de Massanassa, de Paiporta, de Torrent, de Benifaió, d'Almussafes, gent bona, musicalment parlant,
i que han format part d'aquest equip. Clar, també és part de la història d'estos pobles. Aleshores, d'aquestes persones, el que hem tingut en compte és o bé a la família, si ja, lamentablement, no està el músic, o bé al músic directament, fer-los arribar un exemplar d'aquest llibre que ja m'encarregaré jo i l'equip que m'ha ajudat, perquè és la comissió un tall d'empastradors. Sí, que són músics de l'empastre, jo no soc músic de l'empastre. Però ells sí, no? Ells sí, són la comissió, clar. Jo tenia que buscar un equip que m'assessorara, perquè jo no anava a dir animalais. Gent que ho ha viscut en línia directa, en primera línia, i són els que m'han assessorat, la comissió està. Clar, ells sí que me poden dir, mira, així, allà, allà, allà. Per tant, replegarem llibres i els ho portarem, o bé directe o indirectament, els farem arribar estos llibres a estos pobles. Clar que sí, perquè jo abans t'ho preguntava, per què aquesta relació teu amb l'empastre? I tu em deies que com a fan, podríem dir... Com a fan. Queda't en això. Bueno, si vols, la veritat és que tot ha sigut un cúmul de circumstàncies, degut a que la meva investigació com a professor, com a mestre d'escola, en un moment donat m'apareix que l'empastre l'any 15 feia el centenari. Jo estava treballant en l'any 13. Estava preparant coses per a l'any 13. Dic, ostres, l'any 15, el centenari, i estem en el 13. Donat aire, Juan. Donat aire, això no pot quedar així. I aleshores, com a persona que m'agrada estudiar, que m'agrada usmejar, que m'agrada furonejar, que m'agrada buscar explicacions, em vaig dedicar, em vaig parar tot el que tenia entre mans per poder dedicar-me exclusivament a treballar per l'empastre. El que no t'ha dit és que vam estar tot un any de celebració. Clar. Tot un any de celebració. En 2015. Tot el 2015. Un centenari. Sí, tot el 2015. Per tot l'alt, És a dir, mira, ha estat involucrada Diputació, ha estat involucrada Ajuntament de Catarroja declarant oficialment l'any de l'empastre, l'any 2015. Hem llevat ròtols, hem posat ròtols i plaques en el poble, han actuat les dues bandes de música, han actuat la banda del conservatori, hem fet una exposició que l'ha dirigit el Museu d'Etnologia de València. Ara hem fet el llibre. Una falla adrede per la banda de l'empastre, la falla infantil de la Bufera. Bueno, tot un any, unes rutes en totes les escoles de Catarroja, a les quals hem invitat, a la zona on es va gestar la banda de l'empastre i on va començar a actuar la banda de l'empastre perquè sí que es conegueren un barri que està desconegut per la gent del poble, que és un barri com el barri d'Alzira, el barri antic, primitiu, on sorgeix la població, és exactament igual, que és el barri de les barraques. Bueno, si te contara, tot un any treballant. I ara han començat a aparèixer amics meus que m'ho diuen sincerament, diuen, Juan, ja n'hi ha prou, no? Dic, no n'hi ha prou, queda encara una cosa, que ara vos l'anuncie a vosaltres també per a que l'anuncieu. Quina cosa? I vos invitem a que vingueu. Perquè la idea és recuperar eixa risa, recuperar eixa comicitat, recuperar eixe ben gust, eixe estar bé, que algú m'encontre, que recuperar-ho. De quina forma? Escoltant de nou la música que feia l'empastre, recuperar-la, actualitzar-la, pegar-li una empenta. I hem invitat enguany a les dues bandes de música de Catarroja a que actuen per a portar a terme la primera mostra de música de l'empastre de Catarroja, que la farem, si Déu vol, en festes de Sant Pere, en el barri on ells es van gestar i on van actuar el dia 22 de juny d'este mes, a les 10 de la nit, i ja t'he dit, amb motiu de les festes de Sant Pere. I estarem assentats en un marc natural que serà la plaça de la Llotxeta i esperem que el temps ens acompanyi. Clar que sí. I a més jo crec que és molt important també perquè les noves generacions això no ho coneguem. I és molt important a través de coses, tots els esdeveniments que has comentat que heu fet, a través del llibre, però ja si les dues bandes de Catarroja te mostren una xicoteta essència del que va ser, ja és... Estan sensibilitzades. Estan sensibilitzades, saps per què? Perquè ells tenen, les dues bandes de música, tenen una part del seu recordatori, de les seues vitrines, dedicada a l'empastre. Perquè quan se'l va dissoldre l'empastre, lamentablement, el que en aquella època era el senyor Marí, era l'apoderat del material, de tot el tresor que tenia la banda, ell què anava a fer? I se li va ocórrer la sana idea de distribuir-ho entre les dues bandes de música. A una banda li donen una sèrie de coses,
li dona els trucs musicals, la vestimenta, que ho té l'artesana tot, en la seva vitrina, que apareix en el llibre, i després a l'altre li dona una altra sèrie de coses, com eren els trofeus, les primeres copes que guanyà, els pergamins, el material musical, escrit, ho va repartir. I això ho conserven les dues bandes de música, i, claro, arran de tot això, ara en orgull i en satisfacció de veure's depositaris d'una part de la història de Catarroja. Clar que sí. Entonces, hem llançat aquesta invitació, no?, als nostres espectadors. Sí. El dia 22 de juny. I a la vostra cadena, de si voleu vindre, esteu invitats, Clar que sí. en el permís del cap de premsa de l'Ajuntament, que sí. suposo. Esteu invitats a vindre i inclús a filmar en directe, si voleu. I nosaltres amb molt de gust. Esteu jo invitats. dono la meva paraula de que si podem, així estarem. Pues sereu rebuts en molta alegria i en molta satisfacció, perquè vos adelante de que la música que van interpretar els dos grups, perquè tota la banda no va ser, són grups musicals d'una societat i grup musical de l'altra, van interpretar una peça del mestre Pérez Alemany, que es diu La gamba de les barraques, dedicar a la gamba de les barraques. Sí. A més, l'arranjament este l'ha fet el mestre de Massanassa, de la cinta de Massanassa, Pérez Alemany. I ells, a partir d'aquesta peça, d'aquest pas doble, van a compondre un arranjament que nosaltres no sabem quin és. Tipo empastre. Dir que ells... És una sorpresa total. En la primera part, interpretaran una obra que tocava l'empastre, que es diu El Centenari, li han posat el nom del Centenari, i en la segona, l'obra esta, que faran ells l'arranjament. Per tant, serà una sorpresa. Pues a nosaltres ens ha encantat conèixer, Juan, un poquet, una xicoteta pinzellada. Ui, encara tinc més coses que dir-te, eh? Molt per contar, jo crec que queda molt per contar. Queda la part que no t'he explicat, que és important. Anem a fer xiro, clar que sí. Sí, que és la important, que és la tercera. Quan t'ha dit jo els tres moments, em falta el tercer, que és, perquè en un principi la banda era còmico-musical. Però el que porta el moment, les circumstàncies, i en un moment donat apareix aquesta xispa que te fa que les coses siguin millor. Ells estaven actuant en la plaça de Vinaròs, en Castelló, en l'any 28, i portaven un truc de lo que te parlava. Un truc, clar, estaven actuant en una plaça de bous que emulava un bou. Ells se disfressaven de bou. Ells tenien un cap de bou fet de cartó, i els músics, les trompetes, la trompeteria tocava el clarí, tararí, que ells va eixir el bou. I obrien els torils i eixia un bou de cartó en una tela negra que s'enfrontava als músics i tal i qual. Bueno, és el famós truco del toro humano que diuen ells. Però què passa en l'empresari de la plaça de Vinaròs? Que en volta de traure el bou de cartó, trau una baqueta de veres. Ai! Claro, el públic i els músics es quedaren espantats a veure allò, però els músics no es van arredrar. En aquella època hi havia molta afició al bou, i així també es feien bous. Nosaltres tenim un carrer que es diu el carrer dels Bous, proper d'on va néixer la banda, i no es van arredrar, no es van assustar. Al contrari, és que tenien instruments més perillosos i que es van arrimar, però els altres a jugar en el bou. Eren gent jove, pujaven dalt del bou, li agarraven el rabo, la cua, aquell l'agarrava de les banyes, jugaven en ell i de més tocaven. I el públic al veure allò... Seguir l'espectacle... Seguir l'espectacle i es pensava que era una part de l'espectacle, això. Van després analitzar el resultat del que havia passat, ells mateixos diguen, això encara té més futur, això enriqueix el nostre espectacle. I ho incorporaren. Al dia següent, conta, en un diari d'un músic, diu, els músics en un camió, el representant en el seu cotxe, i la baqueta en un altre camió. Se n'anàrem a actuar a la plaça del poble veí. La veritat és que pronte, en l'any 34, 1934, ja se'n van a México a actuar. O sigui que a partir d'ahí ja, del 34 en amunt... Ja se converteix en banda còmico-taurina musical. Pues Juan, és que mos queden moltíssimes coses per contar, jo crec, perquè este llibre, totes aquestes pàgines tenen tanta història. Molta. Però nosaltres t'agraïm que hagis participat amb nosaltres en aquest programa
Agraeix també per la invitació que ens has brindat per al dia 22. Sí, no ho oblideu, 22 de juny, a les 10 de la nit. I per apropar a tots els nostres espectadors una pinzellada, com deia fa un ratet, de lo que va ser l'empastre, que crec que té moltíssima història i queda molta per contar, però que segur que tard o pront els nostres espectadors acaben descobrint-ho i perquè al final crida l'atenció, no? Una història tan diferent que tenim a la nostra província, que ha sigut tan coneguda i tan nostra, com dius tu, que crec que és molt important conèixer. Perquè, Begoña, estos senyors sentien tant la seva terra que allà on anaven, saps quin pas doble tocaven? València. Pues ahí queda València. Que l'empastre va fer una gran llavor i que per lo menos, almenys en aquest programa, queda un poc de constància. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Juan, a tu. I fins ací aplega el nostre punt cultural, amb una pinzellada, com deies, del que ha sigut l'empastre. Una gran història que hem pogut conèixer amb Juan Artola i que quedarà sempre al record de tots els que, poquet a poquet, l'estan coneguent. Gràcies per estar ahí, com sempre, i els esperem en pròxims programes de Punt Cultural.